Hi ha una cosa claríssima, que el Papa va anar a Lampedusa, va ser pràcticament el primer viatge que va fer, i allà realment arribava molts immigrants clandestins amb pasteres i que van morir i han mort moltíssimes persones per poder arribar allà o arribar a les altres costes. Per tant, ja és l'església, a mi em sembla important, i el que va dir, que fa vergonya a tota la Unió Europea i a tot el món, també. La doctrina de l'església diu que la migració i els emigrants ajuden a desenvolupar també els països i enriquir els països. Pensi que a vegades sí que hi ha emigrants que venen sense cap preparació, però són persones, eh? Però altres venen inclús amb preparacions. És a dir, aquell país d'on han sortit els hi ha afavorit una miqueta la seva formació, fins i tot una carrera, i l'exerciran en un altre lloc. Per tant, estan enriquint també aquest lloc on van. Això es pot veure de dues maneres, que ens treuen llocs de feina, etc etc, o que ens ajuden al nostre desenvolupament. Ara això ha canviat, perquè econòmicament estem encara a conseqüències de la crisi econòmica, però abans necessitàvem aquesta mà d'obra, necessitàvem persones treballadores. I perquè la nostra natalitat és baixa, que també s'ha de dir, i molt baixa, la d'Europa. Jo penso que sí, que hem anat dient, tant els bisbes com cristians, moviments eclesials, de caire social, justícia i pau, etc., s'han anat pronunciant sobre això. I amb totes les limitacions que tenim, perquè tampoc tenim tant temps ni tants mitjans, i hi ha coses que ens superen, hi ha coses inclús legals, que no hi podem fer-hi més. Però jo penso que aquesta dimensió humana d'acolliment l'hem tinguda, d'acord també amb les nostres possibilitats. Estic pensant, doncs, en tantes i tantes parròquies que acullen, no cal dir els sud-americans, però també els de l'Àfrica, els subsaharians i altres que venen aquí, i realment que inclús van a les parròquies a buscar l'ajuda de Càritas, i fins i tot a vegades participant en alguns cursets de cuina, cursets de confecció, etc. Depèn també de l'imant que tingui, no? Però que normalment doncs, són persones que sí que s'hi fan presents i que l'Església està oberta a ells. A mi dona la impressió, jo he escrit també algunes coses, a mi ja, la impressió que tinc és de que, en primer lloc, a Europa, la Unió Europea, Europa, que estem tan a prop de l'Àfrica, i no cal dir el nostre país, que veu l'Àfrica pràcticament, estem d'esquerra a l'Àfrica, és la impressió que tinc. Crec que s'han de buscar solucions, i les solucions demana doncs, atacar, diríem, a les causes. I aquí hi ha una cosa importantíssima. Moltes d'aquestes persones no vindrien, sobretot els que vinen a buscar feina, no vindrien si tinguessin feina allà. Per tant, mirar l'Àfrica, per part d'Europa, sobretot, que estem més a prop, és crear llocs de treball a l'Àfrica. Com deia el Consell Vaticà II, és preferible exportar capital que exportar persones. Perquè exportar persones és deixar la pàtria, deixar la llengua, deixar la família, deixar els costums, deixar tantes coses que s'estimen. I si venen, la majoria venen per necessitat, no per gust. Ells necessiten venir. I això jo havia demanat moltes vegades que ens hem d'entendre. Si uns necessiten venir, nosaltres els necessitem, ens hem d'entendre. Sí, és una qüestió del sistema com a tal que hauríem de canviar. I potser per evitar les màfies i per evitar tot aquest perill de morir i de ser enterrats en el Mediterrani, que això ens hauria de fer vergonya a tots, és que jo penso que els estats haurien d'establir ja un cupo, de la manera que s'estableixi legalment, de persones que, reunint un mínim de condicions, poguessin venir aquí. Llavors ja no tindrien que passar per aquestes màfies que els costen molts diners i que s'exposen a la seva vida. També hi ha membres potser de l'Església, persones, cristians, que no ho veuen tan clar, que més aviat doncs, tenen por que hi invadeixi massa, que ens triguin llocs de treball, llocs de l'assistència social, etc. Però nosaltres els hem de dir una cosa a totes les persones que són membres de l'Església, és que tots som una miqueta nosaltres paladins, som emigrants. La nostra pàtria no és aquí, encara que l'hem d'estimar i l'hem de transformar perquè Déu ens ha creat per això, però sabem que fem camí cap a una altra pàtria, cap a la Jerusalem celestial. Però és que Jesús va emigrar també, va emigrar doncs, de Belém, se'n va anar cap a Egipte. Realment, i després el poble d'Israel, els exilis del poble d'Israel que tenia que deixar la terra promesa i s'anava i tornava. És a dir, això ha estat, i són persones que les hem d'acollir com a persones. La immigració no crec que sigui problema, o que pot ser problema, però no crec que ho sigui, de convivència en el nostre país. Jo recordo que el 70% s'ha dit, que el 70% dels que viuen a Catalunya no han nascut a Catalunya o els seus pares no han nascut a Catalunya. I em sembla que tenim una convivència amb una cohesió social forta. Forta. Penso que la nostra arxidiòcesi, no sé si en tot Catalunya, no es donen aquestes tensions, no es donen perquè potser ho han sigut fer una miqueta millor, perquè potser doncs, han trobat més acolliment en els barris, potser perquè per part de l'administració també se n'ha cuidat,
però no sé si en el cas de París jo tampoc ho conec, però em sembla que allà és molt fort, potser perquè hi ha reductes que aquí hem evitat, em sembla que hem evitat bastant, no? I això tots hi han contribuït, tota la ciutadania, l'Església també amb les parròquies i les comunitats, les religioses, religioses i l'administració. Bueno, penso que, esclar, són molts els que estan aquí i llavors tampoc no es coneix massa l'islam i llavors doncs, potser no acabem de conèixer-ho i això potser sí que no sabem exactament les reaccions de tenir-les més objectives, però no, penso que no. A mesura que coneixem més les persones, no són tant les idees o les ideologies o els continguts religiosos, sinó que són les persones. I si les persones les coneixes, hi ha una cosa que és comuna a totes les persones, que encara que tinguem llengües diferents, és un llenguatge comú, és l'estimació i l'amor, llavors moltes coses s'entenen millor. I aquí hi ha coses que no són totes religioses, sinó que són coses culturals, de vegades. O sigui, hi ha gent que suposa doncs, una obertura d'una sinagoga o d'una mesquita, el que sigui, a vegades per raons purament culturals, perquè té por d'una sèrie de coses, perquè vol més tranquil·litat, perquè coses culturals o coses de comoditat, etc. No? Que es barregen a vegades perquè com que es tracta d'un assumpte religiós sembla que sigui per religió. No, jo penso que en criteris d'església, en criteris cristians, en criteris d'evangeli, no ens hi podem oposar. Una altra cosa és l'equitat i l'equilibri, i això s'ha de tenir molt en compte. Ara, jo una cosa que sempre m'ha preocupat sí que és aquesta. Dependrà molt de la nostra identitat. Si nosaltres tenim una identitat, els autòctons, forta en el sentit rica, si sabem qui som, quan venen els de fora, podem tenir un diàleg per acollir-los, per oferir-los la nostra riquesa cultural, espiritual, etc., i per acollir ells les riqueses que ens porten. Quan no sabem la nostra identitat, si no sabem qui som nosaltres, quan ve una cosa nova, diferent, hi ha dues reaccions. La primera reacció és tragar-s'ho tot, agafar-ho tot, llavors encara perdem més la nostra identitat. O refusar-ho tot, que és la xenofòbia. Però això, en part, la causa seria de que no tenim la nostra identitat clara. No sabem qui som, i si un no sap qui és, no pot dir-ho a un altre que sap qui és. És clar, certament el que configura el nostre país, el que configura Catalunya, és el campanar. El campanar configura la nostra cultura. Bueno, tots els continguts de la nostra història pues, tenen un gran contingut religiós, catòlic, cristià, cristià. No? Bé, això s'ha de tenir en compte, agradi o no agradi, és així. No? Per tant, penso que la identitat, les arrels que són necessàries, agafant tot el que va arribant de la modernitat i de la il·lustració i de la modernitat, sí, però tinguem en compte també que hi ha unes identitats, hi ha unes arrels. Unes arrels, que les nostres són arrels cristianes, diu, però això són de molts segles enrere. Però aquestes arrels, els cristians actuals, donen molt fruit, perquè què seria de les nostres societats, de les nostres ciutats, sense els cristians, sense les parròquies, sense les congregacions religioses? A mi em sembla que tot això s'ha de tenir en compte per trobar criteris, torno amb l'equitat i equilibri. Equitat i equilibri. Són dos virtuts o dos criteris, a mi em sembla, molt necessaris i molt objectius, que no sempre la gent els entén, però que són els més eficaços per respectar la dignitat de la persona humana, de totes les persones i la convivència social.